porque manera, estos són els cursos, com comentava abans, d'Enric Valor, que són també llibres en la línia de formar a la gent en el valencià. És un recull de totes les obres que apareguen en l'època. Bé, això és un atlas que també és molt curiós perquè està fet en Madrid i en ple franquisme, no? I ens marca este mapa, que sí que distingís valenciano, català, occidental, oriental i balear, però vegem que està sota les quatre barres. Són coses molt curioses que es feien en ple franquisme, que ara, ja ho torno a dir, des de cap institució que tinguem ara en la suposada democràcia, trobaríem. Aquí està ja el tio Paco morint-se, el Borbó, els tres escuts borbons, i així, ja quan entrem en la transició, se li dona una oficialitat a l'Institut d'Estudis Catalans, ja passa a ser un estament oficial que s'atorga reconeixement oficial a l'Institut d'Estudis Catalans, corporació acadèmica, i entra en vigència, sobretot oficial, en la institució catalana. Bé, així ens trobem a Miquel Aldert, que és dels dos personatges que havíem vist abans del grup Torre, que estaven enfrontats un poquet amb Fuster, que perquè no podien assolir el mateix lideratge intel·lectual que tenia Fuster, doncs va dir, vale, m'agafe i me faig blavero, i intenté ser el cap intel·lectual de l'altre grup, quan des del principi de la fundació de l'editorial Torre reconeixia la unitat de la llengua i de la cultura. El llibre es diu En defensa de la llengua valenciana, per què i com s'ha d'escriure la que es parla, que el títol ja es diu un poquet estrambòtic. Això ja són les manifestacions que es fan abans de la democràcia, són molt xules. Veiem que són totes guadribarraes, alguna republicana també hi ha per ahí, però bueno, València. Ja entrem ja en la batalla de València, que és ja una situació prou dura i prou greu en la nostra història. Si entrem en dos figures enfrontades, a Guarner ja el coneguem, ja sabem el que va fer, però tenim un personatge també molt oscur que és Manuel Broseta. És un membre que, al principi també és una d'aquestes persones que va canviar de bàndol, com aquell que diu, i va entrar en la UCD dels famosos Suárez, Abril Martorell i tots aquests que vingueren així a reventar tota la possibilitat de que una esquerra poguera guanyar el País Valencià, i va escriure un article prou detonant en les províncies, que recordem que les províncies ahir ja era el diari del blaverisme, però encanonats pràcticament tots els dies al tema lingüístic. És un article molt curiós perquè hi ha la famosa frase de que els catalans es volen furtar la paella, doncs ja ho digué Broseta, digué el hecho que alguien ha calificado, este es el artículo, un fragmento del artículo, el hecho que alguien ha calificado de anecdótico se produjo en Berlín, en la Semana Cultural Catalana, y dentro de la gastronomía catalana se exhibió la paella. Després parla de que Pujol, en un discurs allà en Catalunya, va dir que va fer referència als països catalans, i ahir ja comença a transcriure les coses i a inculcar aquest odi dins de la societat valenciana. Aquesta foto també és molt curiosa, això és l'Ajuntament de València, i la bandera que veiem en flames és la Quatribarrà, que estava allà penjat, i al costat està la bandera d'Espanya. I és lògic que si cremes una bandera que està al costat, la d'Espanya també s'hi pega foc. I és una cosa curiosa que el Milans del Bosch, el que va ser partícip del cop d'estat, va dir que si s'haguera enterat que la intenció era cremar la bandera espanyola, haguera disparat explícitament contra la gent que estava baix de l'Ajuntament. Són coses que són anècdotes però prou fortes. Això és la declaració de la unitat de la llengua que fa l'Institut d'Estudis Catalans, comencen a haver els aplecs d'estudiants arreu dels països catalans. La definició de l'Estatut d'Autonomia, i ara entrem ja en l'època que podem anomenar més actual. Així veiem que la Universitat de Mallorca reconeix i salvaguarda la unitat lingüística, fins fa també uns anys que va haver d'entrar una llei pareguda a la que ens volen posar així el PP, que és la famosa llei de senyes, que parlarem.
Es produeix el segon Congrés de l'Internacional de la Llengua Catalana, així que està ahí el professor nostre, que és Antoni Ferrando, i és una data important també, no? El primer i el segon també amb filòlegs i romanístics d'arreu d'Europa. Ja entrem en els... també si podem veure el que són els organismes o organitzacions que eren les blaveres, les que inculcaven aquest odi i feien el secessionisme lingüístic. Tenim el Ratpenat, que ja estava completament manipulat, l'Associació d'Escriptors en Lectura Valenciana, ara després veurem una cosa prou graciosa també sobre això, i la Reial Acadèmia de Cultura Valenciana, que encara està en vigor actualment. Per la seva banda, la universitat i l'Institut de la Universitat trau obres també i publicacions reconeixen la Unitat de la Llengua. També continuem en l'Institut d'Estudis Catalans. I ja entrem en un dels punts conflictius, com és el de la formació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és un... Parlem, com ha començat Tània dient, que estem nosaltres en una situació lingüística que no és estranya en Europa, però que també pateix en altres països. Una llengua que té dos organismes oficials per a regular-la, que és un poquet, per què tenim que tindre dos? Perquè així tenim que reconèixer que tenim un problema des de... no és que siga definitant, sinó que tenim una particularitat així, i a banda la Batalla de València va accentuar això i es va, per part de Saplana i Pujol i Aznar, van pactar de fer l'Acadèmia Valenciana perquè Pujol, Pujol va exigir-li a Aznar que per a que li donara el seu suport quan va guanyar les eleccions volia que arreglara el tema lingüístic ja i el conflicte entre València i Catalunya. I van crear l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Així estaven les actituds de les províncies en la seva línia. El Consell Valencià de Cultura és un organisme que està lligat a l'administració valenciana, a les Corts, i així tenim la definició que ens dona. Que sabem un poc que tu la llitges i dius, sí que estaria bé. Perquè el valencià, idioma històric i propi de la comunitat valenciana, forma part del sistema lingüístic que els corresponents estatuts d'autonomia dels territoris hispànics de l'antiga Corona d'Aragó reconeixen com a llengua pròpia. Estos no ho diuen explícitament, però ho deixen, això ho llig una persona i diu, sí que m'han contat, però no neguen la unitat de la llengua. Dins del refons no ho neguen, però bé, està la llista, la mà del PP ben present. Si tenim a Saplana, ja està més moreno, més la Joshua. Entrem en el tema de l'Acadèmia Valenciana. Es va crear l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que entra en l'Estatut d'Autonomia com a organisme que regula la normativa del País Valencià, la llengua catalana del País Valencià. Bé, en el primer moment, les universitats, com és lògic, ressellen un poc de la creació de l'Acadèmia i no estan molt d'acord, perquè és algo prou polític en el seu moment, i encara a hores d'ara continua sent-ho. Però, sí, estàvem parlant abans de les tres organitzacions blaveres, i aquest és un fullet que repartien l'associació d'escriptors que diu la millor manera de salvar, no es podeu llegir però està en una ortografia lamentable i posa la millor manera de salvar la llengua és usar-la, no hem de propondre una meta, per exemple, és que clar, està escrit d'una forma, no s'hem de propondre una meta, per exemple, enguany, en el 2000 vaig escriure, encara que siga només una carta en llengua valenciana, o sigui, tens que donar-li suport a la llengua, però almenys escriu una carta en valencià en un any, no? I diu, a tots els que complisquen això i envien la còpia de la carta a l'organisme rebran un regal, els escriptors de cartes i d'obres que ho indiquen participaran, i estos, el regal no sé la gent que va participar en això ni el regal que era, però podem veure la voluntat que tenien de donar-li dignitat a la llengua a aquest tipus d'associacions. Això és una fita important també, com és que des d'Europa es reconeix el català com una llengua oficial. I ahí veiem que des d'Europa la llengua que se denomina català en la Comunitat Autònoma de Catalunya i les Balears, i que se denomina valenciano en la Comunitat Valenciana. Tenim el tema del nom, del nom sempre en la primera plana. Bé,
l'Acadèmia Valenciana de la Llengua sempre utilitza el terme valencià, però no nega la unitat de la llengua. Per exemple, per això la denominació històrica de valencià ha coexistit amb la de català, documentada de fonts valencianes i generalitzada en l'àmbit de la romanística i de la romanística valenciana en les últimes dècades. És a dir, no neguen la unitat de la llengua, però superposen el terme valencià enfront del català. Així tenim una altra definició que diu: és un fet que a Espanya hi ha dues denominacions igualment legals per a designar aquesta llengua, la del valencià, establida en l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, i la del català, reconeguda en els Estatuts d'Autonomia de Catalunya i de les Illes Balears. Així tenim les obres que ha tret l'Acadèmia Valenciana, el diccionari ortogràfic i la gramàtica normativa. Bé, així una altra definició: la llengua pròpia històrica dels valencians és també la que comparteixen les comunitats autònomes. No nega en cap moment l'Acadèmia Valenciana la unitat de la llengua. Com parlàvem abans, dins de l'Estatut d'Autonomia, l'òrgan que regula la llengua és l'Acadèmia Valenciana. Aquesta última diapositiva jo l'anomenarem al final, però bé, després de fer el xicotet recorregut per la història de la llengua, ara anem a parlar de coses de més actualitat, com va afectar-nos la LOM que ens va parlar Tània a la llengua, a la situació de la llengua, i jo després parlaré sobre la llei de senyes, aquesta famosa que volen treure ara, i dels atacs que patim dia a dia els valencianoparlants. La LOMQE i la llei de senyes, de símbols, és la traca final ja del que estan fent l'actualitat respecte a la llengua. Pel que fa a la LOMQE, bàsicament cal dir que es donen 4 repercussions bàsiques pel que fa a la llengua catalana. La primera és que es divideix les matèries en primària, estem parlant de la primària, en troncals, específiques i d'especialitat. Les troncals i les específiques es donen un 50% de les hores lectives, mentre que les d'especialitat, on estan les llengües autonòmiques, no tenen assignat un temps mínim. Per tant, el que fa és situar-se a la llengua catalana, però veig la importància del castellà, que serà una llengua troncal, i de les específiques, que són l'estudi de llengües estrangeres com l'anglès. Aquesta és la primera conseqüència. La segona la trobem en l'ESO, que passa exactament el mateix, troncal, específic i d'especialitat. Per tant, però això també és curiós i interessant, però tenint el títol de l'ESO, els alumnes no cal que s'examinen del català, ja que només cal que s'examinen d'una sola assignatura d'especialitat i no és precís que siga de català, poden triar la que siga. Ara ja no és imprescindible ni presentar-se l'examen de català, això per primera. La tercera i la quarta hi fan referència a l'escola, que és on també ens preocupa perquè és on els xiquets comencen la seva formació acadèmica, i és que han tret una disposició nova que diu que les llengües cooficials han d'estar, cito textualment, equilibrades en el nombre d'hores lectives. És molt bonico. Quin és el problema? Que serà l'administració educativa de cada autonomia la que decidirà el nombre d'hores, sempre que es mantinga, també si textualment, la normalització lingüística. Però quin és el problema? Que mentre la Generalitat no determine aquesta proporció d'hores, són els pares, els propis pares, els que decideixen quina llengua vehicular volen per a l'escolarització dels seus fills. Per tant, en el nostre país, en València exactament, el català ja no serà obligatori en les escoles, obligatori en el sentit de l'escolarització en valencià ja no serà precisa, això ja afectarà més els pares en relació al que pensen els pares o com vulguin educar els fills. I això, que la llengua vehicular a les escoles ja no serà el valencià, sinó que ja ens trobem que els pares poden decidir, i això ja recau sobre la voluntat dels pares, que vulguin decidir escolaritzar els xiquets en valencià o en castellà. Tenim un problema perquè ja sabem la gent com està posicionant-se últimament. I ara a partir d'ací s'allejarà moltíssim el problema. Ara parla David. L'última el que més tenim en l'actualitat és el que vol la proposta de llei de senyes que ha fet el Partit Popular, que és l'últim intent per intentar despertar els fantasmes de sempre de la llengua.
I és prou lamentable perquè dins els punts més importants, ja no és el tema de la ideologia, sinó hi ha punts que si es porta a terme seria prou desastrós, sobretot per a la Universitat Valenciana, la Universitat de València i la Universitat Politècnica. Per què? Perquè la llei de senyes té com a base, explícitament és vetllar perquè en actes públics que reben subvenció pública es respecten les preteses senyes d'identitat de la comunitat valenciana. I això va afectar a que alguns organismes, com és la pròpia Universitat de València, que reconeix la unitat de la llengua i utilitzar el terme català, va deixar de rebre subvencions, si això s'aprova. I això va comportar que el deute de la universitat històric que té pujarà més i fins i tot més problemes dels que ja tenim. Podran pujar molt més les taxes, les matrícules. En definitiva, és prou lamentable, ja no per el fet de sempre de les fantasmes, sinó per el que pot provocar econòmicament a la universitat. L'altra part, jo crec que tot el món la té clara, que és el de seguir fomentant l'odi entre els valencians, perquè si divideixes un poble, sempre va estar en desavantatge. Bé, i també una cosa curiosa, que jo sé que a Marcote no li agradarà que digui això, però es marquen unes pautes i uns suposats costums valencians àmpliament violents i torturadors com són els bous al carrer. És a dir, posen que una senya valenciana d'identitat és els bous al carrer. Ja em diràs tu, això, que té de valencià, però bueno. Després, altre tema també que ve per part de l'administració és la negativa de reconèixer la filologia catalana com a títol que t'acredita per a ser una persona formada en la llengua. I ja no és poca broma, perquè cada volta que hi ha un judici d'aquest es paguem tots els valencians. I ja són més de 46 judicis que ha perdut l'administració valenciana per el tema de no reconèixer filologia catalana com a titulació oficial, per a entrar en l'administració valenciana i impartir classe. Altres atacs que patim dia a dia es poden veure en els mitjans de comunicació. Per exemple, al costat, en Xirivella, en una comissaria de policia es negaren a atendre una dona perquè estava parlant en valencià i els policies, a banda d'increpar-la prou greument, van demanar un intèrpret. Un funcionari de la... No sé si te veus. Un funcionari de la presó de Fontcalent amenaçar una professora per haver parlat en valencià, i està denunciat, aquest home, i un metge i una celadora que denegaren l'assistència mèdica a un veí de Crevillent per parlar en valencià. Són coses molt lamentables que estan provocades per l'odi que s'instaura des del govern valencià. Nosaltres què hem de fer davant de tot això? Esperem que n'hi hagi un govern valencianista dins d'unes properes eleccions, però nosaltres individualment sempre hem de tindre el cap ben amunt i no tindre por a parlar en valencià allà on anem. No s'hem d'avergonyir mai, ni ens ha de xafar ni baixar la cara a ningú, i aconsellar a tot el món que estiga en el nostre cercle que faci el mateix, que no... És un dret, tot això que he parlat dels casos estos és una vulneració dels drets humans, que és una cosa que és poca broma, que és la vulneració d'un dret humà. I res més, simplement acabem la ponència en aquesta imatge que és això d'ahir és Quim Monzó i això d'ahir és el Tirant lo Blanc. Ara mateix nosaltres estem un poc de desavantatge en el camí que ha fet Catalunya i encara no tenim personatges com Quim Monzó ni tan reconeguts socialment, però tenim la base de tota una llengua i una llengua romànica que és una obra clàssica, com estem tirant, que és un escriptor valencià. Res, moltes gràcies per haver vingut.